menjar els ferotges. Hem trencat l'asfalt, els sostres i l'ordre. Hem seguit corrent, buscant la resposta. Hem trobat la sang brollant de la crosta. Cremen els més cars. Sonen cants llunyans. Saben que demà ja no tindran por, ja no tindran por. Jo crec que no ens trobem perquè, bàsicament, els centres estan situats a llocs que no estan a prop de les ciutats. Jo què sé, per exemple, a Banyoles crec que n'hi havia un al Collell. O sigui, hi havia un grup de menors que estava vivint al Collell durant no sé quant de temps. I clar, al Collell, de Banyoles al Collell, hi ha potser 20 minuts amb cotxe i no és gens proper, llavors costa molt més que ens trobem en aquest sentit. I això que els joves no podien fer xarxes amb els joves, no podien conèixer els joves d'aquí. Dejan del estación y ya está. Sí, Salir de la perquè els joves estació. no tenien espai per començar relacions amb els joves d'aquí. Volia dir que sembla que estigui fet expressament, no? Que els centres estiguin tan lluny, que els programes no permetin que els joves surtin, que puguin fer això xarxa, no? Sí. Amb els altres joves. I és una mica això, que estan molt lluny i que no trobem espais d'oci en els quals ens podem relacionar. I el que dèiem abans, que no coincidim, això és una altra cosa, com que no coincidim i no els veiem, no els coneixem i no existeixen. Aleshores és difícil conèixer quan a la teva quotidianitat no hi són. Entre nosaltres, o sigui, no ens coneixíem perquè no coincidim en espais i en llocs. I en aquest sentit, els joves que hem nascut aquí o que som catalans, doncs tenim una assignatura pendent, tenim deures, hem d'anar-los a buscar, hem de moure'ns, com també, o sigui, no recau tota la responsabilitat sobre nosaltres, sinó que també les institucions i els educadors i la gent que treballa amb joves s'han de posar les piles. También hay centro tiene 30 chicos y solo tienen una furgoneta porque 30 chicos y una furgoneta. Solo una salida que pueden hacer. Por ejemplo, yo antes estuve en el Collell de Banyoles, tenemos solo una furgoneta. Y hay problemas de salidas. Clar, 2 hores passejant per Banyoles Ja. tampoc pots fer res, diries que és impossible que puguis conèixer gent en 2 hores per passejant per Banyoles. No? I també és la falta d'informació, suposo, Sí. que si no estàs molt dins, jo per exemple que no sé gaire d'aquest tema, el que t'arriba és que no t'arriba res, quasi. Has d'anar a buscar tu la informació i el que surt en els mitjans de comunicació realment no és. También ellos tienen una cosa en cabeza, piensan chicos de Marruecos son chicos malos, hacen muchos problemas. No tiene ganas de trabajar, no tiene ganas de nada, ¿sabes? Y ellos no saben nada. Para trabajar es muy difícil aquí. Los extranjeros es muy difícil para trabajar. Y ellos pensando haya venido aquí para, ¿sabes? Pasar un tiempo y ya está, ¿sabes? No es fácil para dejar su madre, dejando mi madre, para venir aquí, para haciendo tonterías. No, tengo un sueño, porque tengo sueño para venir aquí, para trabajar, buscando un futuro bueno, pero ellos están, ¿sabes? Como ponen una pared adelante. Quiero conocer con jóvenes de España, quiero confianza con ellos
hacemos grupos, jugamos fútbol para hacemos una confianza entre nosotros. No sé, i ara tampoc mai havia tingut l'oportunitat de conèixer un d'aquests joves i vas sentint informacions per tercers, però realment impacta quan t'ho expliquen realment el que han viscut ells així, cara a cara, perquè realment és una persona igual que tu, de la mateixa edat i sobta que havent viscut els mateixos anys hagin sigut com tan diferents el que hem viscut. Sí, el problema és que l'altres van escoltar que nosaltres robem o algo i van iniciar aquesta idea per l'altres, per a tot. I el problema és que van escoltar tot això, no van preguntar als joves que venen amb pateres, si venen sols. Sí, poden preguntar per què ven, si això, i després podem fer una relació. I després podem compartir la cultura, els idiomes i tot, y la formación y todo. También no están con nosotros, ¿sabes? No están estudiando con nosotros, no están con nosotros en el centro. Y el racismo hablan mucho de nosotros, por ellos tienen miedo, ¿sabes? De marroquíes. No es el problema de los jóvenes, el problema de mayores, del racismo. Porque ellos hablando como si soy hijos, ¿no? Son hijos. Sí. Hablando porque el marroquíes es muy malos, cuidado de marroquíes, es ladrones, es todo, ¿sabes? Ellos mirando una foto de marroquíes muy mala, ¿sabes? Quiero hacer uno de ellos y quiero también, ellos saben las cosas mías y también de todos los chicos de extranjeros. Y una pregunta, cuando venís, ¿sabéis lo que pasa aquí? No. O sea, vosotros cuando vinisteis sabíais lo que os iba a pasar. Esto escuchamos Europa, ¿sabes? Por todo. Europa. Hay futuro bueno, ¿sabes? Tú vas ahí, tú vas a hacer cursos, tú vas a trabajar, tú vas a tener un futuro bueno. Imagino hay derechos, puede hacer un futuro bueno y muy fácil, pero cuando estoy aquí, yo veo un futuro muy difícil para hacerlo. I també els joves que estan aquí van compartint les fotos amb els looks molt macos de tot això i va començar aquesta idea també. Yo hablo con mis amigos que están aquí y me dicen mentiras. Así cuando estoy aquí. Pam. ¿Y qué te decía? Aquí vienes, aquí hay derechos, la gente buena, no hay racista, no hay nada. Te estudias, haces cursos. Y cuando vengo, eso hay la gente mala que hacen racista con nosotros y piensan todos chicos roban, hacen... Pero no es todos. No todos. No es todos. Diferente. Hay, ¿sabes? Como se cuenta. Sí. Se cuenta. Hay gente Sí. diferente. Ya está. Como todo el mundo, hay buenos y malos. El que compartim és que són joves i que encara que ells tinguin moltes més complicacions per ser persones racialitzades, acabem sent això, joves de 19 anys que el sistema ens tanca les portes en la feina, ens tanca les portes per llogar pisos, ens tanca les portes per entrar a discoteques per la manera com vesteixes o per la manera, la teva estètica, vull dir que això són problemes que
problemes que ens posa la societat que compartim com a joves i crec que és un punt interessant a veure. La calle es muy difícil. Es muy difícil para todo. No es para mí, solo para toda la gente. No digo los extranjeros, la calle es muy difícil. Pero más los, ¿cómo se llama? Como extranjeros. Por ejemplo, yo conozco muchos marroquíes durmiendo en un parque, está cerca del, ¿cómo se llama? Cerca de la estación, duermen ahí. Pero siempre llamando ¿cómo se llama? El vigilante de ahí, llamando a la policía, diciendo, él quiere dormir y ya está, ¿sabes? Le dice a la policía, él quiere robar. Sí, no, el que jo també és que a l'estació, que és, no sé, qui passa 50.000 vegades fent el dia, que sé per anar a Girona cada vegada, doncs que hi hagi una realitat tan diferent, no? Després el que seria el vespre tot, veus grups de joves allà, però és que tampoc t'hi pares a pensar realment que no tenen lloc on anar a dormir. Llavors, fins que no t'ho expliquen, que jo per exemple estava al cas de que hi havia joves que dormien a fora, però clar, quan et diuen no, passa a l'estació és com aquí és on jo formo part de la meva vida quotidiana, llavors és com l'hòstia a la cara. Sí que és veritat que l'estació és un punt com clau per, diguéssim, els que som d'aquí, no? Que l'agafem per anar a Barcelona, l'agafem per anar a treballar, l'agafem, bueno, és la nostra quotidianitat, no? I que sigui, és el mateix espai, però amb funcions diferents, a la mateixa realitat i en dues realitats diferents. És com algo com que costa com d'entendre. I sí que, vull dir, jo en soc conscient del que passa, però és que és com que intentes, com el que estàvem abans, no? Buscant una solució, però és que què pots fer més tu que ser conscient i intentar explicar a la gent del teu voltant que això està passant. Tengo una missatge per als joves que estan aquí, que nosaltres no som mals i tota la gent no és mala, hi ha diferents per l'altres. I nosaltres també necessitem que fem una relació amb vosaltres per saber la nostra realitat i nosaltres també podem saber la vostra cultura i podem compartir les idees i la cultura i també els idiomes.